ja quan té la sang que està gelat ni s'ha de moure la sang i ja poden començar a tallar la ceba perquè hem de fer les botifarres en ceba. Ja després que tenen la ceba talladeta ja la tenen més sofregideta, ja la claven i la ponen a motir i després ja li comencen a treure que si els gemillos, que si la sotasal, que si fan el frito, que si trauen els pernils, tot el que s'havia de treure del porc i ja quan acaben d'embotir-ho tot, quan acaben de preparar-ho tot, ho pugen al terrat, a l'andana, al més amunt, com li dieu? A la cambra. Perfecte. I ja està tot clar. Per això ha passat tot el dia, que no penseu que això fem un rato, I quan ja està tot clar... I si ho ha fet en un dia, a demostrar. I Maria se'n baixa a acabar de fer el sopar. I Vicent aprofita aquest moment per agarrar-se una llonganissa un llevaor de 21 xorros, que tu el coneixes bé. Pujant amunt per l'altra part està el poble. El camí allà estava abans plantat d'olms, uns arbres que perdien les fulles a l'hivern i que deixaven al descobert unes branques arrementoses que amb la llum de la nit semblaven mans que t'anaren a agarrar. Així que hi havia com una màxima, un precepte aquí a Penàguila que deia: no aneu a la nit a llevar a la font. No aneu a la nit a llevar a la font. I la gent no anava. Bé, sempre hi ha algú. I allí estava Toneta. Toneta era una dona descreguda com les que més. Era una dona d'estes que si te diuen arre, ella sia. Que deien sia, ella arre. Que deien amunt, ella baix. Així que si deien no aneu a la nit a llevar a la font, què feia ella? Cada dia agafava ella una ferrada i se'n baixava a la font a llevar quan era ben de nit, perquè l'aigua era més clara, estava més fresca i no hi havia ningú que li donara barcella ni la molestara. I així ella anava, llevava i se'n tornava a casa. Però clar, tant va el cànter a la font que al final... I un dia baixant a la font per aquell camí, un dia que hi havia prou lluna per a fer ombra, va sentir una veueta que deia: Mué! Mué! I Toneta es va acostar ahí i va veure en terra una criatura embolcallada, una criatureta acaba de néixer. I Toneta la va agarrar i va dir: no, xiquet, Toneta el donarà calentoreta. I la criatura va deixar de plorar. I mira, se li va relaxar el semblant i Toneta la va caronar. En aquell moment la criatura va obrir els ulls i Toneta va veure que al fons d'aquells ulls hi havia dos animetes roges. I la criatura